L'àrea de medi ambient de l'Ajuntament d'Ibi du a terme els treballs en matèria d'acondicionament d'horts urbans municipals a les ajudes rebudes per part de la Diputació d'Alacant dins de la convocatòria per a la concessió de subvencions a ajuntaments, organismes autònoms dependents i entitats locals menors de la província d'Alacant per a la realització d'actuacions compreses dins de l'àmbit de l'actuació de l'àrea de desenvolupament econòmic i sectors productius de la Diputació d'Alacant en l'anualitat 2021. Una de les subvencions rebudes per la Diputació consta de 2.398,71 euros i sufragarà el 80% dels treballs que s'han destinat a la instal·lació d'un perímetre amb el qual i l'objectiu del qual és fonamentar la biodiversitat en els horts i la reducció de l'impacte que genera les valles metàl·liques instal·lades. La zona en la que s'ha actuat és la dels horts urbans ubicats en l'avinguda del cementeri, que compten amb un frontal vallat de 108 metres lineals, per la qual cosa s'han instal·lat 144 plantes bimum de calibre 14 al llarg dels 108 metres lineals. En el mateix ordre de les coses, de la Diputació concedia també la quantitat de 7.000 euros, el que suposa un 70% de l'actuació per a la instal·lació del vallat perimetral dels horts urbans situats en la zona del Centre d'Educació d'Infantil i Primària Felicitat Bernabéu. Els primers que s'instal·laren fa 15 anys i les valles es trobaven ja en un estat deteriorat. La superfície de la valla és de 435 metres lineals per 2 metres d'altura i s'ha col·locat 5 portes d'accés.